La veritat és que hem fet un vermut del Dia de Reis. Mira, fa super raro en verano. Musclos, en escabets, patates, olives rellenes d'anxova, aigua, la huma, una xiveca, una bol d'amb jo, i aigua a la maica. I, paf, hem brindat amb alegria i hem imaginat tot allò que ens han portat els reis i les reines d'Orientat, que és bàsicament pau i harmonia. La volem compartir amb el món mundial i és per això que volem fer una república, la República Catalana.